Federica Montseny i Mañé, catalana nascuda accidentalment a Madrid el 1905, és el nom en majúscules de la primera dona que, en la història catalana i peninsular, assoliria un càrrec destacat en l'alta política. Federica Montseny, en el decurs de la seva vida, seria la primera dona nomenada ministra d'un govern, més concretament l'any 1936, durant la Segona República Espanyola. Va ser nomenada ministra de Sanitat i Assistència Social. Quan Federica Montseny va arribar al ministeri, venia precedida d'una llarga carrera política, a la CNT, tant en la clandestinitat com en la revolució proclamada a la zona republicana després de l'esclat de la Guerra Civil, 1936. No era l'única dona que tenia un prestigi polític reconegut, però sí que era, molt probablement, la que posseïa una cultura més extensa i una confiança més sòlida entre el seu electorat. Durant el seu govern, i malgrat les limitacions que imposava el conflicte bèl·lic, Federica Montseny va tirar endavant un paquet de polítiques innovadores i progressistes destinades a cobrir les necessitats dels sectors més desfavorits de la societat, centres d'acollida per a infants abandonats que anaven més enllà del secular orfenat o centres assistencials per a dones embarassades en situació precària. Però la gran aportació de Federica Montseny a la política republicana seria la redacció d'un ambiciós projecte social i professional que tenia l'objectiu d'incorporar totes les persones discapacitades, amb independència del gènere i l'edat, al món del treball. Aquesta llei quedaria inèdita pel resultat de la guerra i les primeres iniciatives privades que recollirien el seu testimoni no es materialitzarien fins passat mig segle. Federica Montseny va destacar com una dona que sempre va governar en femení. Mai va voler separar l'exercici de l'alta política i el valor de la humanitat, i es va oposar radicalment a les lleves militars de nois menors de 18 anys. Ella va ser la qui va batejar els reclutaments de menors a les darreries de la guerra, com les lleves del biberó, i tot i que ja no tenia responsabilitats de govern, mai va donar suport a aquelles mesures.